A la Universitat de Barcelona, un grup de joves reivindica l'escena teatral com a espai d'expressió i resistència. L'Aula de Teatre, un projecte modest, però amb una trajectòria històrica, esdevé un punt de trobada per a estudiants que troben en les arts escèniques molt més que una activitat extracurricular. Sense auditori ni finançament estable, el grup, format per 14 estudiants, desafia les dificultats amb creativitat i compromís. Tener un espacio seguro en medio de la ciudad, ¿no? Si ponemos en contexto pues la Universidad de Barcelona, es muy importante poder tener este espacio donde sentirse pues, uno mismo y poder estar a gusto con un grupo de gente con el cual compartes esos intereses. L'espai va néixer en 1953, de la mà del director Ricard Salvat, amb l'objectiu de fomentar la dramatúrgia i donar veu als joves dins de l'àmbit universitari. Avui, aquell esperit fundacional continua viu. El aula de teatro tiene mucho camino por delante y nuestro grupo la verdad es que es muy potente. L'actual companyia, a càrrec dels professors David Torres i Ricardo Cornelius, ha acumulat diversos reconeixements després d'haver participat a la tercera Bienal de Teatre Universitari de la xarxa Vives, amb una adaptació de Somni d'una nit d'estiu, dirigida per Reixada Castilla. Para mí, uno de los puntos claves en el aula de teatro es dar seguimiento a toda una historia que se ha venido trabajando, ¿no? Ha sido iniciada por Ricard Salvat y ha tenido diferentes propuestas dependiendo de quién va dirigiendo el aula y bueno, es toda una aventura. El teatro o cualquier disciplina escénica puede formar parte de vuestro aprendizaje en vuestro proceso de formación acadèmico. Per als participants, aquest espai va més enllà de la interpretació. El teatre esdevé una eina de creixement personal i comunitari. Cada obra presentada, amb un fort component social, reflecteix les preocupacions i les aspiracions d'aquesta generació. Sobre todo corporales y también mentales, en el sentido de, en esta aula rompes mucho con muchos tabús, vergüenzas, y te da muchas habilidades también de pensamiento, es decir, pensar más allá. Amb més suport, el projecte podria créixer encara més, però, mentrestant, l'Aula de Teatre de la UB continua demostrant que, on hi ha passió, el teatre troba sempre una manera de ser-hi.